Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Repassarem i parlarem de futbol, de hoquei, també parlarem de waterpolo i al final, si ens dona temps, esperem que sí, d'atletisme. Anem a parlar, però, i ho farem amb els nostres companys, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Àngel, Joan, bona nit. Bona nit. Bona nit. Benvinguts una setmana més. Si us sembla, comencem parlant una setmana més de futbol. Comencem parlant del Terrassa i d'aquesta victòria, nova victòria del conjunt de Miqui Carrillo a un camp difícil, com és el de la Verneda, el camp del Júpiter, en un partit on el conjunt agarenc fa que amb aquesta victòria, amb aquests 3 punts de més, es col·loqui a 5 del playoff, puja posicions, escolta'm, i sembla que de moment no s'aturen amb aquest objectiu. Encara queda, encara hi ha alguns equips implicats, Àngel, però, home, de moment s'ha fet un bon camí. Sí, home, s'ha avançat sobretot en quant a rivals que també estan en la lluita, no? Com és el cas del mateix poble de Mafumet. El Manlleu va aconseguir guanyar i es manté aquesta diferència de 5 punts amb el quart classificat, que és l'objectiu, no? Va ser una victòria, com tu dius, important per mantenir aquestes aspiracions. En cas contrari, una distància superior a aquests 5 punts, aquestes alçades ja comença a ser una distància considerable, no? Però encara queden partits per remuntar i ara el Terrassa té un camí a priori, no diré més fàcil, perquè no és gens ni mica fàcil el poder, o en aquest cas poder puntuar davant d'equips que s'estan jugant la vida, pràcticament, perquè estan jugant a la possibilitat de permanència. Però, repeteixo, es té que continuar amb aquesta línia sense pensar, sense anar més enllà que guanyar partit a partit. Anem a fer un repàs a la classificació, ho comentem, com estan els resultats de la jornada i la classificació. Els resultats són aquests de la jornada 28 d'aquesta tercera divisió grup 5è. Palamós 1, Castelldefels 1, Balaguer 0, Manlleu 4, Vic 0, Sant Boià 2, Olot 3, Vilafranca 1, Poble Mafumet 1, Figueres 1, Europa 1, Cornellà 0, Rapitenca 1, Gavà 1, Vilassar de Mar 0, Muntanyesa 1, Rubí 1, Gramenet 1 i Júpiter 1, Terrassa 2. La classificació, líder l'Olot amb 62 punts, segon és l'Europa amb 59, tercer el Cornellà amb 57, quart el Manlleu amb 47 punts. Cinquè és el Figueres amb 43 i ja trobem el Terrassa en aquesta sisena posició amb 42 punts. A la part baixa, el Palamós és 18 amb 25, el penúltim és el Balaguer amb 23 i amb 22 tanca la classificació al Vic. Ja estan aquests primers 6 classificats a 3 llocs dels 4 primers. La veritat és que les coses comencen bé. Si us sembla, anem veient ja imatges del partit, les anem comentant, Joan, aquest partit. Amb dos noms propis, per una banda Pugui i per una altra Miguel Ángel, això pel que fa al Terrassa. Sí, són dos noms propis, un pel que va ser l'autor dels dos gols, mentre que Miguel Ángel va ser clau aturant pilotes al final del partit, com veurem a la segona part. Un primer temps dominat sobretot pel Júpiter, que en va tenir d'ocasions clares, fins i tot se li va anul·lar un gol, com veurem a continuació, un gol per una falta prèvia d'un jugador del Júpiter que es va recolzar en la defensa del Terrassa i que hagués significat aquest 1-0. Aquesta és la jugada del gol anul·lat. El Júpiter ja havia assenyalat l'àrbitre aquesta infracció del jugador del Júpiter i en aquest empat a 0 es va arribar al marcador. Però ja et dic, el Júpiter va tenir amb aquest jugador, es deia Àngel... Algi. Doncs aquest jugador que realment va ser un tot un malson pel Terrassa. Aquí ve la jugada del penal d'Irra a Jordi Roca, molt protestat pel Júpiter quan es disposava a rematar el jugador del Terrassa. La pena màxima la va transformar Pugui en el 0-1, era el minut 54, però poc després reaccionaria molt bé el Júpiter amb un gol del mateix Irra, l'autor del penal sobre Jordi Roca, amb aquest cop de cap al segon pal, a la qual cosa tornava a equilibrar-se el partit amb l'1-1, però el Terrassa no va llençar la tovallola i aquí veurem el golaç, no sé si intencionalment o no, de Pugui des de fora de l'àrea, com es cola per tot l'escaire, segurament un dels millors gols de la jornada en aquesta tercera divisió, i Pugui aconseguir l'1-2. Però atenció a l'home del partit, o un dels homes del partit, que és Miguel Ángel, en un estat de forma excepcional. Veurem les aturades del porter del Terrassa, aquí en veiem una davant del davanter del Júpiter,
que aquesta ja és bona, però la que veurem a continuació és una aturada, jo crec que d'autèntics reflexes, sí que anava molt centrada, però Miguel Ángel, que aconseguia salvar la porteria, la seva porteria, en va tenir un altre córner més a continuació al Júpiter, però va poder treure la defensa del Terrassa aquesta pilota i aconseguir emportar-se aquests tres punts molt importants, aprofitant doncs, la relliscada de Poble de Mafumet, de Rapitenca, que van empatar a un, i molt important perquè, tot i que es manté aquests cinc punts, ja hem passat d'un Terrassa que era 11è, 10è, 9è, i el trobem en aquesta 6ª posició. Són bones notícies. El veus bé, l'equip, en quant a victòries, i la ratxa és fantàstica. Sembla que en quant a joc va cada dia millor, en joc? L'equip ha anat millorant, i potser el més destacable d'aquestes darreres jornades és que, tot i els canvis que ha introduït en cada partit el tècnic, de moment no s'està notant, o sigui, Pugui va sortir de l'11 titular, torna a entrar i entra amb molta força, perquè aquest és el Pugui que evidentment necessita el Terrassa. Va sortir Mario, va entrar Barrientos, ahir correcte, vull dir, no es va notar l'absència de Mario, que donava la sensació que tenia que ser titular indiscutible, i aquestes són les notes positives. Potser amb el negatiu cal destacar la lesió de Jordi Vinuesa, que encara evidentment és aviat per conèixer el temps que necessitarà de recuperació, però recordem que és un home que té molts problemes als turmells i la seva alçada i tot això complica la possibilitat de recuperar-lo per al partit davant del Palamós. O sigui que veurem a veure com evoluciona, tot i que el míster al final del partit va dir que li preocupa, però li preocupa menys perquè tots estan treballant bé i que si no està Vinuesa, està Marc Vilallosana, si no està Juancho i si no el que sigui, no? Anem a escoltar precisament el tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, després del partit. Cada setmana és una final per nosaltres, no? Tenim un handicap de punts, si volem estar dalt hem de guanyar 3-3 i tenim un marge d'error molt petit, no? I a més amb la victòria del Manlleu 0-4 i a Balaguer, doncs havíem de guanyar. I ha sigut un partit molt difícil, molt complicat, però ho hem tret endavant i molt content. L'equip ha intentat jugar sempre endavant, no? Però també hi ha un rival que t'apreta molt, que han jugat molt intensos i que és un camp molt complicat. He intentat des del minut 1 fins al final agafar el domini i intentar atacar. Però sabíem que passés el que passés, havíem de tirar endavant i hem encaixat el gol a l'empat i havíem de continuar perquè a nosaltres l'empat no servia de res. Home, és que aquests camps és quan és on es guanyen les lligues i on estàs a dalt o no, són partits molt complicats. La segona volta són partits d'aquesta índole, equips que estan a baix, que es juguen molt, i l'equip ha donat la cara, ha treballat molt, ha patit en moments, un tret pilota de porter que ha tret dos pilotes molt bones, però penso que m'havien renunciat a atacar, a tenir la pilota, i si al final hagués tingut més pausa, igual al final podríem fer també el tercer, però també han generat ocasions, i molt content amb el treball de sempre, l'equip està cada dia creixent molt, i els tres punts és el més important. Les paraules del tècnic del Terrassa. Per ser un Terrassa que jugarà el diumenge 5 de la tarda a l'Estadi Olímpic, rep el Palamós. Sí, i també podem avançar que en la propera sortida del Terrassa, que serà la setmana que ve, o sigui, després del partit de Palamós, es jugarà a Santa Coloma, davant de la Gravenet, dijous, que és festiu aquí a la nostra ciutat, a Terrassa, a 8:45 del vespre. O sigui que aquest partit, diguéssim, s'avança una mica la jornada de diumenge. Deixem la tercera divisió, anem a parlar de la primera catalana, amb males notícies pel Sant Cristòbal, derrota del centre parroquial. Repassem els resultats d'aquesta primera catalana, també com queda la classificació. Jornada 24, Mollet 1, Guíxols 2, Sant Cugat 3, Ripollet 2, Gramenet B 0, Lloret 0, Avià 1, La Jonquera 1, Sant Cristòbal 1, Masnou 2, Granollers 2, Cerdanyola 2, Peralada 0, Vilassar de Dalt 5, Montcada 0, Horta 0 i Sant Quirze 0, Farners 3. La classificació, encapçalada, com ja va ser habitual, pel Cerdanyola amb 50 punts, segon és el Farners amb 41, tercer l'Horta també amb 41, quart el Masnou amb 39. La Jonquera 5 amb 34, el Sant Cristòbal el trobem 11è amb 30 punts, i a la part baixa Sant Quirze, Mollet i Granollers amb 26 i 25 punts respectivament, i el Coel Ripollet amb 20 punts. Un Sant Cristòbal que va caure per 2-2 al municipal de Can Anglada,
I al final, final de tot. Sí, sí, sí. Feia dos mesos que no coneixia la derrota al conjunt parroquial, després de perdre ja fa dos mesos contra el Farners, al camp del Farners. D'ençà aquest resultat, tot han estat o victòries o empats de l'equip de Rafa Bermejo. Hi ha imatges d'aquest partit al municipal de Can Anglada entre Sant Cristòbal i Masnou, un partit obert amb ocasions pels dos equips. De fet, es va avançar el Masnou amb un gol de Marc Gallar, però Rubén abans del descans va aconseguir l'empat a un, i en jugades de pilota aturada va tenir ocasions el Sant Cristòbal d'avançar-se, però en un error defensiu en el minut 85 aconseguia Siurana el gol de la victòria pel Masnou. La veritat és que fins i tot Dani del Río, el porter de Sant Cristòbal, en els últims 5 minuts va pujar dos cops a rematar corners, d'aquí la importància d'aconseguir almenys rascar un punt, perquè aquí veiem una altra pujada de Dani del Río, aquí on es reclamava un possible penal per mans d'un jugador del Masnou, i de fet ja et dic que ho va intentar tot el conjunt parroquial. Recordem que Rafa Bermejo estava sancionat, estava a la graderia, no podia dirigir l'equip des de la banqueta, però finalment, tot intentar-ho, no va poder ser. Aquest 1-2 pel Masnou, un equip que, com escoltarem a mateix Rafa Bermejo, diu que va saber aprofitar les seves ocasions i pensar ja de cara al proper partit, que serà la Jonquera, també un rival de la part alta de la classificació. Doncs escoltem precisament el seu tècnic, Rafa Bermejo. Cuajar mal o buen partido siempre depende del rival, ¿no? Yo teníamos delante un rival que está ahí por méritos propios, pero el equipo ha dado la cara y yo creo que hemos estado mejor que el rival, porque sinceramente hemos generado más ocasiones que ellos. Lo que pasa que la diferencia es que nosotros las ocasiones que hemos generado no las hemos metido. Posicionalmente creo que hemos estado mejor, creo que hemos trabajado más en su terreno de juego, no se han sentido cómodos en ningún momento, y prueba de ello es que muchas situaciones de partido lanzaban el balón y no tenían ni una referencia en ataque. O sea, estamos jugando muy bien, muy tranquilos en defensa, no nos han generado problemas en defensa. Pero bueno, luego se te atasca el tema, no tienes esa fluidez o esa clarividencia que tienes que tener en los últimos metros, y es lo que se acumula, ¿no? Bueno, no pasa nada. La actitud ha sido positiva, que es lo que siempre vengo hablando. Creo que en general hemos dominado nosotros la situación. Ya te digo, si fuese por puntos, creo que hemos estado mejor, pero al final lo que vale son los goles, ¿no? Y bueno, han metido dos goles de esta jugada y media, que digo media jugada, pues no hay nada que decir. A ver si otro día tenemos la suerte de cara o podemos estar más acertados, ¿no? Doncs tanquem el bloc de futbol. Abans, però, fem un incís, perquè la setmana passada els hi formulàvem una pregunta per guanyar un massatge de franc al centre Reactiva't, ubicat a la plaça Vapor Gran, i tenim ja guanyador de les persones que han encertat. El guanyador és José Minayo. Aquest és el guanyador que s'emporta aquest massatge de franc al centre Reactiva't del Vapor Gran. La pregunta que formulàvem era qui havia estat el guanyador, guanyadora, de l'esportista de l'any 2012. Bé, l'esportista de l'any 2012 va ser la Sarai Gascón, i entre els encertants, doncs, el José Minayo, doncs, s'emporta aquest massatge al centre Reactiva't. Per cert, hi ha gent que encara havia contestat Xavi Hernández. No, havia estat les últimes 3 edicions anteriors, no? Sí. Però aquest any, doncs, la guanyadora en aquest cas va ser la Sarai Gascón. Per cert, jo crec que tothom va coincidir en que era una més que digna i justa vencedora d'aquest guardó, no?, aquesta temporada. Sí, sí. Dit això. Anem a parlar de hockey, d'hoquei herba, i la pregunta que fem per guanyar un altre massatge, i que a més aquests guanyadors ho poden fer a través del nostre Facebook, el Facebook de Canal Terrassa Televisió, i que a més donarem a conèixer també a través de Facebook el guanyador, no és una pregunta, sinó és més aviat una participació. I és que fem una porra, a veure qui encerta el resultat del proper derbi de la divisió d'honor masculina d'hoquei entre l'Atlètic i la Gara, un derbi que jugarà el proper diumenge a 1:15 a Can Sales. Poden dir el seu resultat, de tots els encertants sortejarem aquest massatge de franc al centre Reactiva't. Parlem de seguida del derbi. Anem a repassar, però, resultats i classificació de la divisió d'honor masculina de hockey. Són aquests els resultats de la jornada.
Són aquests, Atlético San Sebastián 1, Barrocas 1, Tenis 0, Complutense 5, Polo 8, Club Deportiu Terrassa 0, Pozuelo 0, Taburiente 2, Junior 1, Atlètic 2 i Club de Campo 2, Club Agara 5. La classificació, a falta de 4 jornades per acabar la fase regular, amb Polo amb 34 punts, l'Agara li treu el segon lloc al Club de Campo amb 31, els mateixos que el conjunt madrileny i l'Atlètic, 4 amb 27, pràcticament els 4 equips que juguen al playoff. Per la part baixa, Tenis desè amb 11, el Terrassa a 5 punts de la salvació, si tot continua igual la temporada que ve, i tancar la Lliga al Pozuelo amb 5 punts. Precisament sobre aquests partits, sobre aquests resultats, ens quedem amb dos partits, el Junior Atlètic i el Polo Club Deportiu Terrassa. Perquè no tenim el Club de Campo, Club Agara, perquè diuen que va ser un partidàs amb un gran partit de l'Agara i sobretot amb un jugador, Pol Amat, que va fer un jove, que es diu Pol Amat, que sí, va fer un gran... Sí, que comença, no? Que comença ara. Que I aquest haurà de pagar per anar a la selecció? Pregunto. Aquest... Una persona com Pol Amat haurà de pagar? Què vols, que baixi a la sub-21 ara? No, home, no, pregunto. La primera... O sigui, home, no sé, jo no m'imagino Pol Amat, Santi Freixa, etcètera, etcètera, pagant no, home, per anar a la selecció. Avui se'm fa molt estrany. Avui Salva Indurain ha donat la primera llista de convocats. Sí, per, i és Pol Amat? Per la World League. I evidentment, no, es va retirar. Ja, ja. I evidentment, o sigui, imagina que tots aquests tinguessin que pagar, hi ha 27. No, la selecció absoluta de moment està exempt de pagament. No, només paguen els petits, diguéssim, de la sub-21 cap a baix. Va, incentivant el hockey, vaja. Bé, va, anem a veure aquestes imatges d'aquests partits. Entre, veurem dos, el Júnior Atlètic i el Polo Terrassa. Bé, imatges d'aquest partit disputat a les instal·lacions del Júnior ahir diumenge. Un Júnior que en va disposar d'ocasions i moltes, va amb molt bona actuació del porter de l'Atlètic, però es va avançar al Terrassa als 3 minuts. Ara veurem, després d'aquestes primeres accions de l'inici del partit, es va avançar el conjunt de Roger Pallarols amb aquest penal córner transformat per Jordi Carrera, que feia el 0-1, i a 2 minuts pel descans Iñaki Freixa aconseguia el 0-2. A partir d'aquí, segon temps de domini de l'Atlètic, que en va disposar de pràcticament 6-7 clares ocasions de gol. El poc encert i la falta de punteria va fer que el Júnior es fiqués en el partit amb aquest 1-2 a falta de 3 minuts, però afortunadament no es va poder aconseguir el gol de l'empat. Pel que fa al partit disputat a l'Eduardo Dualde, sense cap tipus de color, victòria per 8-0 del conjunt de Carlos García Cuenca sobre el Terrassa, 8-0, un Terrassa que recordem que venia de perdre per 3-2 contra l'Atlètic en la jornada de divendres. En aquest partit suspès, doncs va notar aquest partit amb molts jugadors amb moltes molèsties i evidentment va perdre d'aquesta forma clara per 8-0. Ja dic, el Terrassa, els seus partits són els que vindran ara al proper a Taburiente, després rep Barrocas, Complutense, són en aquests partits on ha de sumar com a mínim 5 o 6 punts si es vol salvar la categoria. Doncs hem escoltat protagonistes. En aquest cas escoltem el tècnic de l'Atlètic, Roger Pallarols, que parla del seu partit que va jugar davant el Júnior. I també escoltem a Marc Barrachín, el tècnic del Club Deportiu Terrassa, parlant del partit que va enfrontar el Polo. És un partit que acabes patint i a la reunió que hem fet ara amb els jugadors els felicito perquè hem fet fora de casa el millor partit de la temporada. És una mica esperpèntic, però ha sigut així. Jo penso que no exagero si dic que hi ha hagut, sobretot a la segona part, 7, 8, 10 ocasions de gol claríssimes, a més, amb el Júnior, que sí que és cert que al començament ens ha posat problemes, però després els hem sabut jugar molt bé, i bueno, hem generat moltes ocasions i hem marcat, i passa el que passa amb aquestes situacions. És un equip que juga bé, han marcat l'1-2, s'ho han cregut, ens han coincidit amb dos jugadors menys a fora, expulsats, i han tingut dos penals que el nostre porter ens ha donat els dos punts avui, o sigui que molt content. També divendres vam jugar contra l'Atlètic i, evidentment, el no tenir tots els jugadors disponibles i hi ha gent molt carregada de minuts, bueno, la segona part hem baixat, no? I quan hem baixat, doncs ells han seguit mantenint el nivell que tenien i ens han passat una mica per sobre durant uns minuts. Bueno, doncs l'important és recuperar gent, que la gent estigui bé físicament i bueno, intentar amb els rivals directes doncs aconseguir els millors resultats possibles. Bé, com bé deia el Joan, ara venen els partits decisius pel Club Deportiu Terrassa. Aquest era de tràmit, jo crec, aquest partit, sí, aquest, ja pensant en els propers, sí, tant. I a veure si té sort. Deixem la divisió d'honor masculina, parlem de la femenina, repassant resultats i també classificació. Són aquests els resultats d'aquestes dobles jornades, jornada 18 i 19. La de dissabte amb aquests resultats, Júnior 3, Universitat de Sevilla
2, Polo, 2, Alcalá, 1, Sardinero, 1, San Pablo, 2, Real Societat, 2, Club de Campo, 1, Club Agara, 2, Taburiente, 2 i Atlètic, 2, Club Deportiu, Terrassa, 0. En la jornada de diumenge volem dir 5-2, Juniors Universitat de Sevilla. Jornada de diumenge, Junior 1, Alcalá 1, Polo 3, Universitat de Sevilla 0, Sardinero 1, Club de Campo 1, Real Societat 1, San Pablo 1, Club Agara 3, Terrassa 3 i Atlètic 1, Taburiente 4. A falta de 3 jornades per acabar la fase regular, els 4 equips pràcticament classificats pel play-off, Real Societat amb 33, Club de Campo amb 29, Junior i San Pablo amb 28. Encara tindria opcions al Polo, que és 5è. Fora de qualsevol opció de play-off, Agara i Atlètic amb 19 i 17 punts respectivament. El Terrassa és 9è amb 13, a 2 de la zona de descens, que ocuparà ara mateix el Taburiente i l'Universitat de Sevilla, que ja és equip de la primera divisió. I d'aquests partits parlem una mica del que va estar aquestes dues jornades. Ens centrem, però, bastant amb el derbi de diumenge, no? Sí, diumenge i de dissabte, perquè vam poder assistir una miqueta a tots els partits. Veiem imatges del derbi de dissabte entre Atlètic i Club Deportiu Terrassa amb victòria de l'equip d'Oriol Fèlix per 2-0. I el Terrassa en va tenir ocasions per marcar, perquè va tenir fins a 5 penals corners pràcticament en la primera part per poder aconseguir algun gol. No va ser així, el Terrassa va desaprofitar en aquest tipus de jugada les ocasions i en canvi l'Atlètic va aprofitar les seves accions d'atac. Primer, Marta Grau en la primera part va fer l'1-0 i aquí veiem el gol de Cristina Escudé aconseguint aquest 2-0. Pel que fa al Pla del Bonaire, jugava a la Gara Taburiente, una gara que es va avançar amb dos gols, amb un 2-0, amb gols de Maria Tos i Carola Salvatella en el primer temps. Aquest era el gol de Maria Tos, però va remuntar el Taburiente fent el 2-2 en el segon temps. Diumenge, derbi entre Terrassa i Gara, entre Gara i Terrassa. S'avançava primer Laura Bruguera, empatava Xantal Giné en pròpia porteria, Carola Salvatella feia el 2-1, Marta Bosque feia el 2-2, veiem ara el gol de Carla Mercader, el 3-2, i Marta Segú feia el definitiu 3-3, un partit boig amb molts gols. I el partit d'un mica més decebedor va ser l'1-4 de Can Sales, un Atlètic... Aquí ha marejat fins al nostre càmera. Sí, aquí veiem el Taburiente que està jugant la vida, la permanència, ha fet 3 gols en la primera part i amb un 0-3 l'Atlètic ja no va tenir capacitat de resposta en el segon temps. Escoltem els tècnics, escoltem a Adrián Loc i Alejandro Ayabarrena. Y nos falta un poco sacar más provecho en crear ocasiones de gol con la posesión que tuvimos. Terrassa jugó muy directo, mucho golpeo largo, mucho individual, menos en equipo, y han sacado provecho de sus ocasiones. Creo que nosotros, la parte defensiva, dejamos que metieron un poco goles demasiado fáciles y con un poco más de estructura o más concentración en defensa podríamos haber ganado el partido. Estamos en medio tabla, un poco en tierra de nadie, y nuestro enfoque total es en la Copa de la Reina. Este fin de semana ha sido muy útil, con 2 partidos en 2 días. Es muy bueno en cuanto a la preparación, porque es lo que vamos a enfrentar en la Copa. Bueno, es un punto muy importante, ¿no? Realmente, tal vez por cómo se dio el partido, te quedas con el sabor a poco, ¿no? Porque decís, bueno, puedo haber hecho algo y ganarlo, ¿no? Porque hemos hecho cosas para ganarlo, creo. Pero creo que es un punto importantísimo a nivel anímico, porque veníamos tocadas, ¿no?, del resultado de ayer, de un partido contra el Athletic, que sin quitarle méritos al Athletic, como hablábamos recién, lo perdimos nosotros más que lo ganaron ellos, ¿no? Era un mazazo muy duro el de ayer, sumado con el resultado del Sardi, ¿no?, con lo que sabíamos que el Sardi iba ganando. Las chicas se abstrayeron un poco del entorno y jugaron el partido que teníamos que jugar, y bueno, por eso tiene el valor este el punto, y lo que queda hay que jugarlo todo a muerte para tratar de sumar lo máximo posible para no tener que sufrir hasta el último momento. Tanquem el bloc de l'hoquei. Recordin, sorteig de franc d'aquest massatge reactiva't al centre Vapor Gran, contestant al nostre Facebook de Canal Terrassa Vallès, fent la porra d'aquest derbi masculí entre l'Atlètic i la Gara, que jugarà diumenge a 1:15 a Can Sales. Deixem l'hoquei, acabem parlant de waterpolo, repassem resultats i classificació d'aquesta jornada de waterpolo a la divisió d'honor masculina. Són aquests: Mediterrani 14, Helios 6, Atlètic Barceloneta 12, Real Canoe 4, Barcelona 7, Club Natació Terrassa 6, Montjuïc 5, Sant Andreu 17, Catalunya 7, Sabadell 16 i Navarra 10, Mataró 8. La classificació encapçalada per l'Atlètic Barceloneta amb 57 punts, segon el Sabadell amb 48, tercer el Terrassa amb 42, quart el Club Natació Barcelona amb 34, la part baixa Catalunya, Helios i Montjuïc. I repassem ràpidament una mica imatges d'aquesta derrota del Terrassa davant el Barcelona, la piscina del Barcelona, quart contra tercer, va guanyar no el tercer sinó el quart.
Sí, va guanyar qui millor va començar aquest partit. El Barcelona es va col·locar amb un 5-2 al descans, molt efectiu en atac i molt malament en defensa el Terrassa, que és el que li està salvant aquesta temporada de fer un bon treball defensiu. No va fer-ho a la piscina del Barcelona. Al segon temps va reaccionar, però no va estar temps de poder neutralitzar. Al final, derrota justa per 7-6 del Terrassa, que, tot i aquesta derrota, no perilla la tercera posició que ocupa. Queden 3 jornades per acabar la competició regular. Està classificat pel play-off. S'ha de veure contra qui s'enfrontarà aquest Terrassa en play-off. I ja per acabar, molt ràpid, imatges de la Marató de Barcelona amb un Jaume Leiva, 5è, amb un temps de 2 hores, 13 minuts... i 41 segons. La seva millor marca. És la seva millor marca personal, pràcticament l'ha rebaixat en quasi 2 minuts. El tema estava que el Jaume buscava el 2:13:30 per aconseguir la marca per anar al Campionat del Món de Moscou en la modalitat de Mataró. S'ha quedat a 11 segons d'aquesta marca. Ara mateix no hi aniria en aquest Campionat del Món, però tot dona moltes voltes i ja veurem si el Jaume Leiva, el que veurem ara entrant per línia de meta, el primer atleta europeu d'aquesta Marató de Barcelona, que té molt de mèrit. No estem parlant ni del primer català ni del primer atleta espanyol. El primer atleta europeu darrere d'etíops, kenians, marroquins, etc., que són els que van ser els primers classificats. Està molt bé. Àngel, gràcies per estar amb nosaltres una setmana més. Joan, fins la propera. Fins la propera. Que passin unes bones festes quan arribi Setmana Santa. Ja ho saben, poden participar al nostre Facebook a aquesta porra del derbi entre l'Atlètic i la Gara diumenge 1:15. Parlem d'aquí uns dies a Canal Terrassa, la jornada. Que vagi bé.